El Monís Darrer Club de Futbol ha guanyat el títol de Lliga de Tercera Catalana. 10 anys després, l'equip ha tornat a gaudir d'un ascens. L'any vinent jugaran a Segona Catalana. Bueno, un valor molt important, tinc moltes coses a dintre. Agrair a la junta directiva que va apostar per mi al principi de temporada. Agrair a aquesta plantilla que és impressionant i sobretot a la meva família que em fa de costat cada dia i avui els hi dedico això. Doncs l'experiència que hem anat adquirint en tots els anys. Ens hem curtit molt, hem après dels errors, són molts anys que han entre les portes i tot això ens ha anat fent un equip molt més sòlid. El Molins s'ha enfrontat a l'últim partit de Lliga al segon classificat, el Sant Andreu de la Barca, amb qui ha finalitzat el curs empatat a punts. Els molinencs els servia l'empat per ser campions i el partit va acabar 1-1. Moltes jornades líders, ha sigut un treball molt difícil, ens ha costat molt, moltes lesions, Agudo va marxar, jo vaig marxar, Claudi es va lesionar i, bueno, i al final, doncs, després de molt treball, he pogut marcar, m'he posat supercontent, però després he vist que quedaven 20 minuts i he dit calma, perquè aún queda mucho, i, bueno, i de fet quasi ens piten un penalti, quasi ens marquen un gol, però bueno, hem aguantat, hem fet un partit seriós, no hem jugat massa a futbol, però és el que hi havia avui. Ja sabíem a què veníem. 200 aficionats del Molins es van desplaçar a Can Salvi per veure el partit, que va ser net d'intens per part dels dos equips. Els entrenats per Santi Fernández van gaudir de dues ocasions al principi del maig, però no van entrar. Bueno, pues la veritat, un partit molt disputat pels dos equips. Jo crec que avui s'ha vist que eren els dos millors equips de la categoria. A nosaltres, a pesar de patir moltes lesions durant tota la temporada, hem arribat avui amb baixes i ens hem sobreposat superbé. Hem demostrat que som una plantilla conjunta de 24-25, tots han estat importants i al final amb el gol del Sant Andreu semblava que tot estava en la mala sort de la sortida de Ferran, que ha sigut en pròpia porta, però al final jo crec que l'estratègia per fi ens ha ajudat moltíssim a l'equip i hem empatat. No va ser un partit molt vistós i es van veure poques ocasions de gol. Amb 0-0 es va arribar a la mitja part. La segona part va continuar amb la mateixa tònica. Poques oportunitats amb dos equips prudents. En el minut 56, el Sant Andreu de la Barca es va avançar. Ho va fer amb una jugada amb molt mala sort pel porter moliner, Ferran de Palol. El Molins va patir en aquest tram, però va resistir. Un esforç recompensat en el minut 69. A la sortida d'un córner, centra Felipe i remata Quim Ollón. Bueno, pues Felipe, com va passar fa dues jornades, m'ha posat una pilota centrada a primer pal, anava amb música, que diem, i res, simplement ha hagut de girar el cap i anava tan forta que el porter ni l'ha vist, i molt content sobretot, bueno, pel gol molt content a nivell personal, però sobretot gràcies a aquest equip que hem treballat, hem estat 26 o 27 jornades líders i al final hem guanyat la Lliga. Campeones, Pulido, Máquina! Amb l'empat, el Sant Andreu va crear cert perill a pilota aturada, però el pitjor moment pels molinencs va ser el temps afegit. 9 minuts extra va decretar l'àrbitre. En aquell moment, el Sant Andreu es va queixar d'un penal que no es va xiular. Amb tot, el Molins va saber patir i conservar l'empat. Doncs una felicitat que portàvem buscant 6 anys. Han sigut molts anys, aquesta feina ve d'allà del Joan García, del Pedro, ara amb el Santi m'ha acabat de rematar. I molt contents, molt orgullosos del poble, tota la gent que ha vingut, mobilitzant gairebé tanta gent com el Sant Andreu i estan fora, el grup de fans que s'ha creat, molt orgullosos del club i de tot. Campió de Lliga, el Molins Darrer Club de Futbol jugarà la temporada vinent a Segona Catalana. Esto es historia.